El transport públic al Camp de Tarragona ha perdut un 30% de passatgers respecte abans de la pandèmia i la por al contagi és un dels principals factors a tenir en compte. I és que un estudi impulsat per la URB i en el que han participat prop de 3.000 persones constata la percepció de la ciutadania del transport públic com un focus important de contagi. Una percepció que baixa de manera clara en més d'un 70% entre aquelles persones que sí que utilitzen habitualment el transport públic. Des dels autors de l'estudi atribueixen aquesta sensació a imatges que res tenen a veure amb el model de transport del territori. L'usuari més recurrent, més habitual del transport públic, aquell que l'utilitza normalment, és el que té una millor visió. Això pot semblar obvi, qui confia l'utilitza, però per altra banda ens dona un missatge per mi molt positiu, que és que aquell que l'està utilitzant veu que efectivament s'estan prenent mesures, que és segur i per tant és qui té més confiança. Per tant, aquí la clau és com podem extreure d'aquest missatge el conjunt de la societat. Així, durant 2 anys la davallada de passatgers ha fet augmentar els viatges a peu dins de les ciutats i en vehicle privat en trajectes interurbans. Una situació que accentua el ja poc ús que es fa del transport públic al Camp de Tarragona i que els experts demanen es reverteixi davant l'emergència climàtica global. La recuperació està aquí. És difícil projectar, però el que podria aventurar és que sense una acció proactiva, sense un pla decidit del foment del transport públic, és difícil recuperar els nivells que vam assolir. I en aquest sentit cal inversió pública. Per això veuen amb bons ulls iniciatives com l'aposta del tramvia del Camp de Tarragona, que ara sí ja comença a caminar.